La flor de la vida. Sí, 40 anys d'experiència acumulada, 40 anys d'anècdotes, d'històries per explicar i molt camí per davant per compartir. Sí, moltes felicitats. Us desitjo jo, la Merche Ochoa, aquí que us estic preparant una super sorpresa perquè és un cumple molt especial per mi. Mire, un moment, no marxeu, Perquè un cumple com aquest, 40 anys, s'han de celebrar. I jo us estic preparant una super sorpresa pel dia 4 de novembre a les 7 de la tarda. Us hi espero.